L'empresa ripollesa Conforça consolida la seva recuperació econòmica i presenta rècord de benefici i de vendes en aquest primer semestre del 2021. Un semestre de contrast i amb un increment del 341% de benefici operatiu respecte al 2019, que va patir les conseqüències de la pandèmia. Vam aguantar l'any passat i aquest any, bueno, a partir de finals del 2020, vam començar a notar una reactivació molt forta al mercat americà, que és el nostre nord-americà, que és el nostre principal mercat, i això s'ha vist incrementat durant aquest primer semestre del 2021, i també es mantenen les previsions per tot aquest any. No? Des de Conforça destaquen també la qualitat de la facturació d'aquest pla de recuperació que es va iniciar el 2018. En aquests moments també ja no és només la facturació, sinó la qualitat de la facturació. I la qualitat de la facturació, des de les últimes mesures, les mesures que vam començar a posar en marxa a inicis del 2018, que es van veure estroncades per la pandèmia, doncs estem recollint els resultats i són uns 6 primers mesos molt esperançadors per Conforça, degut a la càrrega, a la qualitat d'aquesta facturació que ens està donant benefici. Al mateix temps, l'empresa ripollesa està executant un pla estratègic centrat en millorar la maquinària industrial de les seves instal·lacions. I estem treballant, lògicament, en anar renovant maquinària amb prudència, a poc a poc, són inversions molt importants. Parlem de que una premsa, per exemple, de 4.000 tones muntada i tot, són 3 milions, 3 milions i mig, posada per funcionar. I, esclar, en tenim moltes de premses, i tenim molts centres de mecanitzat, i tenim molts torns, i tenim molts robots, i llavors tot això ho estem anant renovant a poc a poc, però amb una definició que vam definir en aquest pla estratègic industrial del 2020 al 2022. Ara el que els preocupa és la volatilitat de les matèries primeres que han provocat un augment de cost en la producció. Tot i així, les expectatives de cara al futur són positives i confien en seguir posicionant l'empresa en el sector de la forja.